Hola, en este vídeo anem a instal·lar Ubuntu Server en una màquina virtual amb el programari VirtualBox. El primer que anem a fer és descarregar la màquina, o millor dit, descarregar la ISO des de la pàgina oficial d'Ubuntu i anirem a l'opció de descàrregues. Triarem l'opció d'obtindre Ubuntu Server i tot seguit triarem l'opció de descarregar la ISO per a poder després instal·lar-la en la màquina virtual. Mentre se va descarregant la imatge, el que anem a fer és anar iniciant el VirtualBox per configurar la nova màquina. Crearem una màquina nova des de l'opció de màquina nova en el VirtualBox i li donarem un nom. Podem especificar el nom d'usuari que podem utilitzar, sempre per claredat, i quan tinguem moltes màquines va ser útil. I després anem a triar on s'instal·larà la nostra màquina i, a més, quin tipus i quina versió anem a utilitzar. En aquest cas va ser un Linux i de 64 bits. Li donarem a següent. I, tot i que la mida recomanada és 1024, jo vaig especificar el doble per sempre tindre un poc més de... que la màquina vagi una miqueta més, diríem, lleugera. La segona opció que ens demana va ser crear un disc virtual per instal·lar el sistema. Li direm crea, triarem l'opció VDI i l'ubicarem de forma dinàmica, de manera que tot l'espai que no estigui utilitzat quedarà lliure i no ens ocuparà espai en el disc dur real. Anem a següent. També ens suggereix que amb 10 GB és suficient en el disc. Al no tindre entorn gràfic, aquesta versió d'Ubuntu Server, en això és suficient. Però que anem a fer el mateix. Com anem a instal·lar després altres serveis i altre programari, vaig incrementar la seva mida i també vaig a duplicar-la i vaig a crear un disc dur de 20 GB. Una vegada tinc el disc dur, la màquina creada, el que vaig a fer és ja muntar la ISO que ja s'ha descarregat. Vaig a muntar-la en la unitat que tinc dedicada per a instal·lar un nou programari. Per tant, em vaig a l'opció de paràmetres i el que vaig a fer en emmagatzematge, en el controlador ID, que com veiem està buit, vaig a afegir allí la ISO que ens hem descarregat prèviament de la pàgina oficial d'Ubuntu. Trie un fitxer de disc i el busque dins de la carpeta on s'ha descarregat. Obric i com veieu s'ha muntat la ISO descarregada en el controlador ID. Accepte i ja podria començar a instal·lar la màquina virtual. El que vaig a fer abans d'instal·lar-la, vaig ja a crear les dues interfícies que em fan falta per a després configurar una xarxa interna dins del VirtualBox, perquè este servidor el que va fer és donar servei a altres màquines client i per tant necessita de dues interfícies. Per tant vaig a l'opció de xarxa en paràmetres, habilito el primer adaptador i el vaig a posar en adaptador pont per a que se connecte directament amb el router i el router ja li doni una IP dins del rang que assigna IPs. I com a adaptador pont, també vaig a com a segon adaptador vaig a habilitar-lo també i el que vaig és connectar-lo a xarxa interna, que és la que me crearà la xarxa on connectaré la resta de clients. Li dono d'acord i ja puc iniciar la instal·lació de la màquina. Li dono el botó d'inici i com veieu ja apareix
la possibilitat o l'opció de provar o instal·lar l'Ubuntu Server, que és la que vaig a executar. La instal·lació va ser guiada tot a través del terminal de text. I el primer que es va dir és com vull instal·lar en quin és el llenguatge amb el que, o l'idioma en què vaig a fer la instal·lació. Vaig a triar, en el meu cas, l'opció de català o valencià. I ara me diu l'instal·lador si vull actualitzar. En principi vaig a dir-li que continue sense actualitzar. I també me diu que identifique el teclat, quina disposició té. En el meu cas vaig a triar la disposició espanyol i amb la variant del català. Vaig també a deixar l'opció d'Ubuntu Server, no la minimitzada, sinó la normal, la que ell suggerís. I el primer que va fer és configurar les interfícies. Una vegada configurada la interfície externa, com veieu ja me dona el router, ja m'està donant una IP, accepte. L'adreça del servidor intermediari la vaig a deixar en blanc. També la rèplica vaig a deixar que sí, que agafi els repositoris per defecte que té. Com veieu ja he actualitzat el mirror. I mentre ja puc anar continuant, mentre va llegint la llista de paquets, puc anar continuant instal·lant la màquina. Vaig a dir-li que sí, que instal·le en el disc sencer, i el que sí que vaig és a desmarcar l'opció de l'LVM Group. Accepte. I efectivament, també, li dic que sí, que efectivament el disc el que vaig a instal·lar va ser l'únic que tinc i el que ell va utilitzar. Li vaig a dir que sí, que estic segur, que continue, i així me va demanar el nom de la màquina i el nom de l'usuari. Com havia triat abans admin01, és el que vaig a continuar utilitzant. El nom de la màquina se va anomenar Ubuntu Server. El nom d'usuari va ser el mateix, admin01, i com a contrasenya vaig especificar la mateixa. Quan tenim moltes màquines és fàcil que es fem un lío si cada vegada posem usuaris i contrasenyes distintes. Jo us recomano que sempre utilitzem el mateix per aquestes pràctiques amb màquines virtuals, que utilitzeu sempre el mateix usuari i la mateixa contrasenya. Li vaig a dir que sí, que no actualitzi a l'Ubuntu Pro, sinó que de moment continue. I sí que vaig a marcar la instal·lació de l'OpenSSH Server, sense que importi cap identitat. No vaig a marcar cap paquet que me suggereix que puc instal·lar. I ja, com veieu, ja s'està instal·lant el sistema. Depenent de l'ordinador que tingueu, aquest procés serà més o menys més costós o menys costós segons el processador i la quantitat de RAM que tingueu en el vostre sistema real. Una vegada acabi la instal·lació, el que va fer és intentar actualitzar. Això sí que anem a cancel·lar aquest pas, aleshores l'únic que anem a fer és, una vegada instal·lat,
cancel·larem l'actualització i tancarem la màquina. Si no n'hi ha cap error en la instal·lació, doncs ja la màquina quedarà instal·lada i ja preparada per configurar. Bé, doncs ja ha instal·lat el kernel i ja ha instal·lat també els paquets necessaris, els bàsics. I com veieu ja just acaba de completar la instal·lació. Bé, ara ell està descarregant i instal·lant actualitzacions de seguretat. El que vaig a fer és cancel·lar ja este pas, perquè ser una màquina virtual tampoc necessitem tanta seguretat com si fos un servidor real. Per tant, el que vaig és ja a cancel·lar l'actualització i reiniciar el sistema. Com veieu, tot i que s'ha completat la instal·lació i jo li he donat l'opció de cancel·lar el sistema, ell no acaba de cancel·lar. Per tant, me'n vaig al menú del VirtualBox i vaig a tancar la màquina. Paro la màquina. I amb això ja tinc la màquina instal·lada. Ara el que vaig a fer és, abans d'iniciar-la, com continua la ISO en el dispositiu IDE, el que vaig a fer és accedir a emmagatzematge i desmuntar la ISO d'instal·lació, perquè si no cada vegada que arranque la màquina ell va a intentar reinstal·lar una altra vegada el sistema. Per tant, seleccione i li dona l'opció de suprimir el disc de la unitat virtual. Una vegada ja el tinc buit, ja li puc donar a acceptar i ara ja puc iniciar la màquina. Si tot ha anat bé i s'ha instal·lat correctament, ja acabarà iniciar el sistema normalment, i això és la prova que anem a fer en aquests moments. La primera vegada que arranca se té que configurar la xarxa i potser este procés li costa un poc més que ja en altres inicis de la màquina. Ja veurem com aquest procés ja el fa molt més ràpid. Bé, pareix que ja està a punt d'acabar. S'ha configurat la xarxa i com veieu arriba un moment que ja ha acabat la iniciació l'inicialització del sistema. Si no apareix el login, li doneu a la tecla intro i com veieu ja apareix ja me dona l'opció d'introduir el login de l'usuari. Introduís admin01, la contrasenya la mateixa, admin01, i com veieu el sistema ja s'ha instal·lat i s'ha iniciat. I ara l'únic que podríem comprovar per a veure que està tot funcionant és el veure que les interfícies de xarxa s'han configurat, com a mínim l'externa. Podríem veure ja si el router li ha donat una IP a la interfície externa, amb la qual cosa ja tindria accés també a internet. Veieu que sí, que li ha donat una IP en la interfície NP0S3, com veieu ja tinc ahí la 10.10.90.101, que és la IP que li ha donat, i inclús podríem comprovar que tinc accés a internet executant l'ordre nslookup, per exemple, amb la pàgina del Google. Com veieu sí que ja tinc una resposta i un accés a la xarxa externa.
Bé, i amb això acabaríem el vídeo de la instal·lació d'Ubuntu Server en VirtualBox. Apaguem la màquina i donem per finalitzat el vídeo.